primera fila ahí gravant, o en segona, el seu... Estic de garretó, vull cantar la perdal. La canto perdal o què? Baix! És que li falta la solleta, tio. Ah! És això, no? És això. Hòstia, jo dic... He desaprès a cantar. Ara sí. I està especialment dedicada al protagonista de la cançó i esposa, que també està. Baix d'una palmera n'hi ha 4 figues torrant-se al sol. I anaren 4 padrins i se les menjaren molt poc a poc. Baix d'una palmera n'hi ha 4 figues torrant-se al sol. I anaren 4 padrins i se les menjaren molt poc a poc. Diners per a vi no en tenim cap. Anirem al vaquero i veurem fiat. Si a casa al vaquero anarem, lo que faríem primer que tot és preguntar-li a la Ketty si mos convida a un got o dos. Un got o dos, o 2 o 3. Si no en tenim prou i en farem posar més, ja li ho pagarem, ja li ho pagarem. En tindré diners, mai, mai